Sí, agrair a l'Assemblea Nacional que hagi vingut, tot i que sigui un mes després, hagi vingut a expressar la seva visió, a llegir-nos la seva visió sobre la commemoració de l'1 d'octubre. Bé, per nosaltres, un any després del referèndum de l'1 d'octubre i també de les vagues generals del dia 3 d'octubre i del 8 de novembre, la impressió generalitzada continua sent el desbordament de la gent per sobre d'organitzacions i partits polítics en la defensa a exercir el nostre dret d'autodeterminació, el de totes. La veu de la gent i la seva determinació per posar els seus cossos a disposició de tot allò que fos necessari van ser la veritable força d'una jornada marcada per les xarxes de solidaritat, la fraternitat, l'autogestió, de principi a final, la generositat i la confiança. Experiència de lluita col·lectiva, transversal, d'unes dimensions com no es veiem des de feia anys o potser dècades als carrers de la nostra ciutat. És per això que des d'aquest grup municipal volem, primer de tot, donar les gràcies a totes i cadascuna de les persones que es van comprometre amb la feina col·lectiva de lluitar per construir juntes un poble sobirà, responsable i autoorganitzat, capaç de defensar la seva llibertat i marcar el pas del seu destí. Van ser més de 40.000 les persones que van votar als 18 col·legis electorals oberts a la ciutat de l'Hospitalet, però no només van votar, es van quedar durant hores i hores, moltes d'elles, a defensar les urnes durant l'atac del govern central, van compartir amb les seves veïnes la força col·lectiva de la gent organitzada i van percebre el caliu d'una comunitat compromesa. I de la mateixa forma vam sortir massivament al carrer durant les vagues també generals del 3 d'octubre i del 8 de novembre posteriors a l'1 d'octubre. Ara, i un any després, i enmig d'aquesta situació, tal i com ens ha assenyalat l'ANC, cal recuperar aquell esperit, aquella força de lluita transversal. Són 2 minuts.